Victòria patida però merescuda del juvenil A, que s'ha encomanat a Eric Alcaide al temps d'afegit per sumar els 3 punts i encadenar la segona jornada consecutiva guanyant en una divisió d'honor on cap equip regala absolutament res. Els cervesers han estat protagonistes en pilota durant tot el partit i han anat de menys a més, però no els ha estat fàcil amenaçar un rival defensiu i ben ordenat. Tímids intents primer d'Alcaide i després de Guillem amb un cop de cap desviat en una primera part amb poques arribades clares. A l'inici de la represa, pilota filtrada d'Alcaide per Joan Raventós que el fan caure dins l'àrea i l'àrbitre assenyala el punt de penal. Responsabilitat pel mateix Joan, que va cap a la pilota, l'ajusta al pal dret, però el porter li endevina les intencions i desvia el llançament. En un dels pocs intents dels visitants, Izan ha aturat segur i els cervesers han seguit buscant el gol. Aquí Àlex agafa la pilota, es va desfent de rivals, entra dins l'àrea però el xut acaba a córner. Connexió també entre Alcaide i Cifu pel costat dret que tampoc podia rematar bé Àlex dins l'àrea, tot i que l'acció estava invalidada. L'equip ho ha seguit intentant, però amb el rellotge en contra perquè a mesura que avançaven els minuts, l'Atlético Baleares es veia cada cop més a prop de sumar el seu primer punt. Compte amb aquesta falta lateral perquè s'han quedat a prop d'avançar-se en la seva única ocasió clara, tot i que qui estava fent mèrits de veritat per marcar era la dama. Ja a l'afegit, falta picadeta per Nico, la rematada de Retxe i apareix el porter per desviar la pilota. Es resistia al gol, però en l'última acció de partit, Alcaide recull la caiguda, engalta la pilota, botant dibuixa una paràbola perfecta a l'escaire i el gol. El golaç d'Alcaide que feia embogir la ciutat esportiva d'Am i que permetia deixar els 3 punts a casa per seguir instal·lats a la part alta de la classificació. La divisió d'honor no s'atura i el juvenil A visitarà el camp del Huesca dissabte vinent amb l'objectiu d'allargar la bona dinàmica i de tornar a sumar de 3.